Festival Mariner Palamós Terra de Mar. El 14 i 15 de maig, al Port de Palamós. Recorreguts marítims pel litoral del municipi, per conèixer des del mar les seves platges i cales i descobrint l'espectacular fons d'aquesta costa amb el vaixell en fons de vidre. Visites a goletes, pailabot i remolcadors participants, però també batejos amb vela lleugera, caiac i pàdel surf, tas de cuina marinera, jocs i tallers infantils i un ampli mercat d'artesans. El 14 i 15 de maig, Palamós Terra de Mar, el Festival Mariner de la Costa Brava. Més informació a visitpalamós.cat.